que, de fet, el que nosaltres volem és iniciar avui una cartera de serveis que estarà a disposició de la ciutadania que viu a l'exterior i, per tant, podrem garantir també resposta a moltes de les demandes que se'ns fan. I per poder-ho fer de manera concreta, m'agradaria donar la paraula a les persones que ens acompanyen avui a la taula i que, per tant, puguin detallar amb més informació i dades aquests acords. Començaria, en tot cas, passant la paraula a la meva esquerra, a Marta Vilalta, en tant que directora general de Joventut. Bé, moltes gràcies. Molt bon dia. Aquest acte, aquesta acció és un exemple, com ara deia el conseller, de col·laboració entre els departaments, d'un treball a nivell transversal per tal de posar les eines al servei de la ciutadania i sobretot ser efectius i útils a les seves demandes i a la resposta de les seves necessitats. Per tant, des de la Direcció General de Joventut, del Departament de Treball, Afers Socials i Famílies, ens congratulem de la signatura d'aquest acord que té l'objectiu principal d'enfortir els vincles dels catalans i les catalanes que resideixen a l'exterior amb la nostra societat i sobretot amb les nostres institucions. I si parlem en el cas dels joves, doncs això encara pren més força perquè precisament part dels objectius en els quals treballem des de la Direcció General de Joventut és enfortir aquests vincles, és trobar i garantir la participació dels joves, ser-los veritablement útils, donar resposta a les seves necessitats, siguin els joves que resideixen a Catalunya o siguin els joves que resideixen a l'exterior. Per tant, entenem com a govern que tenim la responsabilitat d'oferir aquestes eines als catalans residents a l'exterior, de facilitar-nos les relacions amb l'administració, amb les seves institucions i a més que són un col·lectiu amb aquest dret de fer-ho. Per tant, el que fem l'actual govern amb la representació que avui som en aquesta taula és reforçar aquestes polítiques de suport i acompanyament als catalans residents a l'exterior. Acompanyament durant l'estada, on hi sigui de forma preponderant aquest suport institucional dels catalans que resideixen fora i també estem en condicions de reforçar, encara que ho treballem d'una forma molt més àmplia, més enllà d'aquest acord, doncs també les polítiques de suport en un eventual i en un possible futur retorn d'aquests catalans que quan parlem dels joves això encara pren més preponderància i més importància el fet de poder treballar per facilitar aquest retorn. Ho vinculem en tant que el que està clar és que mantenir els vincles amb la població que està resident a l'exterior porta un valor afegit, però sobretot també és un factor fonamental de cara al possible retorn posterior d'aquestes persones i també d'aquests joves que estan vivint a l'exterior. Per tant, els acords que avui signem van en aquesta línia, garantir eines, garantir programes, garantir serveis i facilitats de relació amb les institucions catalanes i prestar aquests serveis i fer aquesta acció pròxima encara que la gent estigui vivint lluny del nostre territori. En aquest cas, com bé explicava el conseller Romeva, el registre de catalans residents a l'estranger ha de contribuir a fer-ho possible, ha de ser la peça clau de connexió a través de vincular-hi aquesta cartera de recursos i serveis que siguin útils per les necessitats i els interessos dels catalans residents a l'estranger. Una cartera de recursos que òbviament és diversa, que ha de s'ha d'adaptar als diversos perfils i a les necessitats també diverses. En el cas de joventut, que és el que m'ocupa d'alguna manera, i seguint la lògica de treball des de l'àmbit de la joventut del govern de la Generalitat, on treballem per la igualtat d'oportunitats pels joves, on treballem per garantir la plena emancipació, garantim i treballem per garantir la participació i l'apoderament dels joves. Aquesta és la lògica que ens ocupa i que ens guia en el nostre treball des de l'àmbit de joventut del govern. El que volem fer a través d'aquest acord que avui signem és facilitar que aquells joves catalans i catalanes residents a l'exterior puguin tenir accés a diversos programes en l'àmbit de l'Agència Catalana de Joventut. Estem parlant de tres grans programes, de tres grans serveis. D'una banda el carnet jove, d'una altra banda el programa de colònies estiu-esteu i d'una altra banda els descomptes als albergs de la xarxa d'albergs nacional i social de Catalunya, la xarxa Xanascat. Pel que fa al carnet jove, com tots ja bé sabeu, es tracta d'una eina, una política pública més de la Generalitat, de la Direcció General de Joventut, a través de l'Agència Catalana de Joventut, que s'adreça a joves de 12 a 29 anys, que inclou un ampli ventall de programes de serveis de descomptes i d'avantatges fins a 8.000, per tal de potenciar la seva vida cultural, la social participativa,
però també per facilitar aquelles accions d'emancipació i d'impuls social a resposta de necessitats que puguin tenir els joves en tots els àmbits de la seva vida. Com deies, a través de descomptes, d'avantatges, de tot tipus de serveis, productes i esdeveniments, una cobertura tant nacional de país com també a nivell internacional, perquè s'inclouen molts descomptes arreu d'Europa, fins a 60.000 accions de descomptes, d'avantatges i de serveis, cosa que el fa molt atractiu, òbviament, i gràcies a l'acord que avui signem i que presentem, doncs qualsevol jove català resident a l'estranger podrà accedir a tots aquests descomptes i avantatges a través del carnet jove, a més fer-ho de forma gratuïta i poder-lo adquirir, poder-lo d'alguna manera tenir-lo a disposició amb un tràmit molt més fàcil i molt més senzill que el propi acord estableix. Pel que fa a l'acord relacionat amb el programa Estiu-Esteu, es tracta d'un programa socioeducatiu de colònies que organitza l'Agència Catalana de Joventut, en aquest cas en el marc dels albergs de la Xanascar, durant l'estiu. En aquest cas, com deia, s'adreça a nois i noies de 8 a 16 anys amb l'objectiu que es diverteixin, que aprenguin, i inclou diverses tipologies d'estades que combinen el lleure per una banda amb la convivència i l'aprenentatge o la pràctica d'alguna disciplina, ja sigui l'aprenentatge d'idiomes, una pràctica esportiva o en alguna altra modalitat com pot ser l'art, l'astronomia o la descoberta de la natura. Gràcies a l'acord que avui signem, l'Estiu-Esteu reservarà 2 torns d'una setmana de durada a infants i joves catalans residents a l'exterior amb l'objectiu que puguin fer una estada en la modalitat de poder aprofundir l'aprenentatge de la cultura i la llengua catalanes, com a vegades una llengua que per molt d'ells és poc freqüent en la seva vida diària i per tant podran participar en aquestes estades dedicades precisament exclusivament a aquells joves catalans residents a l'exterior per tal que puguin compartir també el temps amb altres catalans vinguts d'arreu del món i que participin en aquestes activitats lúdiques dins del programa Estiu-Esteu. I finalment, en relació a la Xanascar, als descomptes per tal de poder ser usuaris de la xarxa nacional i social d'albergs de Catalunya, l'acord contempla que qualsevol persona que tingui la condició de catalana resident a l'exterior pugui gaudir d'un descompte del 10% per la renda habitual dels albergs de la Xanascar. D'una manera que també entenem que facilita i ajuda a promoure el coneixement del país, del seu patrimoni, en els residents a l'exterior, en aquest cas que tornen de tant en tant a Catalunya, per tant mantenir també el conflicte i aquest lligam. Per tant, això acabo amb aquest acord que avui signem entre la Direcció General de Joventut, a través de l'Agència Catalana de Joventut, el Departament de Treball, Afers Socials i Famílies i el Departament d'Afers, Relacions Institucionals, Interiors i Transparència, són exemples de petites coses, de petits passos que podem fer des de les administracions per reforçar aquest lligam i oferir recursos útils i interessants per tots els catalans que viuen fora. En el cas concret que a mi pertany, sobretot enfocat a la població jove i familiar, que tenen també fills i joves a càrrecs, però com dèiem és un primer pas. Iniciem, que esperem que vagi incorporant nous serveis dins d'aquest acord, però és un primer pas en la línia de la responsabilitat que el govern té, que el govern vol complir d'enfortir un vincle amb els catalans i catalanes residents a l'exterior, de potenciar aquesta eina, també com és el registre de catalans i catalanes a l'exterior a través d'aquesta cartera de serveis i de fer polítiques, com deia també el principi de garantia d'igualtat d'oportunitats a tots els ciutadans catalans, visquin on visquin. Moltes gràcies. I si això no fos poc, doncs tenim també la part de cultura que ens ve a través de la Direcció General de Creació i Interessos Culturals, a la qual ens parlarà el director general Joaquim. Molt bé, moltes gràcies, conseller. Per no redundar en els objectius generals que ja s'han descrit que impulsen aquest marc col·laboratiu, en el cas del Departament de Cultura, l'acord permetrà permetre que els catalans a l'exterior participin de 2 iniciatives que ja ofereix el Departament a tots els ciutadans que resideixen a Catalunya, amb la idea de mantenir o d'incrementar aquest vincle amb els catalans a l'exterior a través de la llengua i la cultura i la lectura. El primer és que estendrem el servei de préstec digital eBiblio a tots els catalans que resideixen a l'exterior. Això vol dir que tots els catalans tindran accés al catàleg de llibres digitals de les biblioteques de Catalunya, que per entendre'ns això suposa uns 100.000 títols
llibres. Narrativa, assaig, poesia, teatre, per tant hi ha una varietat gran, 100.000 títols. La segona iniciativa és portar el que segurament ha sigut la campanya més exitosa d'aquest primer any del Departament de Cultura, que és la campanya dels 6 anys Tria un llibre, als nens que facin 6 anys que resideixen a l'exterior. Com sabeu, aquesta és una campanya que vam iniciar l'any passat, en què se'ls regalava un xec de 13 euros a tots els nens que feien 6 anys, perquè el poguessin bescanviar en una de les llibreries de la xarxa de llibreries del Gremi d'Editors de Catalunya. Va obtenir un notable èxit dels 83.000 nens que fan 6 anys cada any a Catalunya, 32.000 s'hi van acollir, per tant un 38,3%. El problema a l'exterior és que no hi ha xarxa, el Gremi de Llibreters no té xarxa de llibreries a l'exterior, per tant hem buscat la fórmula per aquest any i la fórmula serà a través del portal librista.com, que per entendre'ns és una mena d'Amazon català, és un portal del Gremi que hi participa el Gremi de Llibreters de Catalunya i que la Generalitat ajuda a finançar i per tant el descompte s'articularà a través d'aquesta pàgina. Calculem que la presència de nens de 6 anys a l'exterior està a l'entorn d'una 50ena i per tant aquest any iniciem aquest programa a través de librista.com. Gràcies, director. I ara hi ha també a continuació les paraules de l'honorable conseller senyor Antoni Comín per la qüestió també especialment rellevant que és la cerca. Molt bé, bon dia a tots. Honorable conseller, Pomela, directora Vilalta, director general Torrent. No sé si s'ha de posar-hi tanta passió com a directora general de Joventut, però no per això. Però per això és molt important. Fixeu-vos, en el cas de salut el que estem parlant és que l'acord permetrà garantir l'accés a l'assistència sanitària a càrrec del CatSalut a tots els catalans residents a l'estranger quan facin estades a Catalunya. D'això que poso un context. Fa menys d'un mes la Comissió Europea publicava el seu índex de desenvolupament regional. És un informe molt important que fa la Comissió Europea cada 3 anys. Tan rellevant i tan complexa que es fa cada 3 anys. En aquest informe es confirmava d'una manera molt concreta, molt efectiva, la reputació que té el sistema de salut català, el sistema públic de salut, a nivell europeu i a nivell internacional. Em deia l'informe que som el 73è regió en renda per càpita, del 263, som la 73è regió en renda per càpita, estem una mica per sobre la mitjana, si la mitjana és 100 la renda per càpita de Catalunya, el PIB per càpita, amb l'exactitud tècnica és de 107. En la majoria d'àmbits avaluats per l'informe estem a la mitjana per sota del número 100, per entendre'ns, de 263. Hi ha una única matèria, un únic àmbit en el qual Catalunya està entre el top 20 de les regions europees, que és l'àmbit de la salut, del sistema públic de salut. L'informe diu que Catalunya té el 18è millor sistema públic de salut d'Europa de 263 regions. I per què? Perdoneu l'expressió col·loquial. Poca broma amb explicar-los als catalans residents a l'estranger que a partir d'ara tindran una clau per entrar amb molta més facilitat que fins ara en aquest sistema, aquesta assegurança pública que són la cartera de serveis de la qual gaudeixen avui els ciutadans de Catalunya. Per tant, aquesta clau que et permet accedir a l'assistència sanitària a càrrec del Servei Català de la Salut. I d'això va aquest acord. És tan important per nosaltres, feia tant temps que sabíem que la diàspora catalana demanava això, que quan des del Departament de Salut es va preparar la llei
de garantia de l'accés universal al sistema públic de salut, ja ho hem posat. Per tant, en el cas de l'acord entre salut i exteriors, el que estem fent és concretar, instrumentar una disposició, concretament la disposició addicional tercera d'aquell projecte de llei que, com saben vostès, ja va aprovar el govern fa temps, ja va lliurar al Parlament, com saben vostès, s'està tramitant en aquests moments al Parlament de Catalunya. Concretament, s'està finalitzant en aquests moments el tràmit d'audiència dels experts, el tràmit de compareixença dels experts, de tal manera que aquesta llei entrarà en fase de ponència molt aviat i esperem que la ponència, com he demanat repetidament als grups parlamentaris, sigui molt curta per tal que això es pugui votar al ple el més aviat possible. Saben vostès que aquesta llei el que fa és identificar el dret a la salut amb la cartera pública del CatSalut. Recordar, per cert, que la cartera pública catalana és una de les carteres més àmplies dins del que són els sistemes de salut públics europeus. En termes comparats, tenim una de les carteres més àmplies d'Europa, més completes d'Europa. En aquesta llei d'accés universal diem el dret a la salut és l'accés a aquesta cartera. L'accés a aquesta cartera el tindran tots els ciutadans i la ciutadania vol dir residència. I per tant, el tràmit administratiu es diu padró. Fem un vincle per llei entre padró i cartera pública del Servei Català de la Salut. Això és el que diu la llei d'accés universal a la salut i per tant rectifica de manera rotunda, de manera contundent, el Real Decreto 16/2012 que va fer en el seu moment el Partit Popular, on va minar profundament el principi d'universalitat que fins a aquell moment havia regit el Sistema Nacional de Salut de l'estat espanyol. El Real Decreto del 2012 va minar aquest principi i nosaltres el restaurem plenament amb aquesta llei. I hem aprofitat aquesta llei per posar aquest accés dels catalans residents a l'estranger, perquè en alguna mesura el que estem fent també és blindar la universalitat, incloent en aquesta universalitat dels residents a Catalunya els catalans residents a l'estranger. I per tant, és transcendental que a partir d'ara, gràcies a la llei i gràcies a aquest acord que se signa avui, tots els residents a l'estranger tinguin l'accés al sistema sanitari públic. Com funcionarà això? Doncs d'una manera prou senzilla. La persona resident a l'exterior haurà de demanar l'emissió de la targeta sanitària amb l'únic requisit, amb dos requisits de fet. Un primer requisit és estar inscrit en el registre de catalans i catalanes residents a l'exterior, aquest és un dels requisits, i l'altre requisit és no disposar d'un tercer obligat de pagament. Això també és molt important que ho tinguem en compte. Per exemple, totes les persones residents a la Unió Europea, catalans residents a la Unió Europea, tenen accés a la targeta sanitària europea i, per tant, queden fora d'aquesta cobertura. Segon tràmit que haurà de fer la persona, quan arriba a Catalunya, al moment que arriba a Catalunya, activar aquesta targeta que ja li haurà estat emesa. La targeta queda emesa en el moment que se sol·licita, una cosa és disposar de la targeta i l'altra és que la targeta estigui activa. Com s'activa la targeta? En el moment de l'arribada. Amb quin tràmit? Doncs s'ha de tocar del 061 o directament a l'àrea bàsica de salut. Perquè també hem d'entendre que en la mesura que aquests catalans que fan estades a Catalunya passen a tenir els mateixos drets que els residents a Catalunya, la seva vinculació al sistema és la mateixa. Sabem que la porta d'entrada al sistema és l'atenció primària. Per tant, qualsevol resident està inscrit a una àrea bàsica de salut. Els catalans residents a l'estranger, quan venen a Catalunya, en funció de la seva residència temporal, també estaran inscrits a una àrea bàsica de salut. Per tant, dues vies d'activació dels serveis als quals dona accés la targeta 061 o anant directament al teu CAP, per dir-ho d'una manera col·loquial. A partir del moment de l'activació, 2 mesos. Per què 2 mesos? Perquè considerem que és el període d'estada raonable, habitual, estadísticament més majoritari, no superior a 2 mesos. És l'estada
una estada de menys de 2 mesos, que és la majoria d'estades que fan els catalans quan venen aquí. Ara bé, és prorrogable, sempre en pròrrogues de 2 mesos més. I sempre amb justificació. Per tant, l'última paraula segueix quedant en mans del Servei Català de la Salut. Aquesta seria, per tant, la importància de l'acord que fem avui. Sempre ho diem, el dret a la salut és un dels drets més importants dels quals gaudim com a ciutadans, i quan viatgem, ni que sigui per tornar al nostre país d'origen, aquest dret té una transcendència molt alta. Sempre que es fan desplaçaments, una preocupació de les persones és com tenir garantida la seva cobertura sanitària. Quan aquest desplaçament consisteix en tornar de la residència de l'estranger a Catalunya, efectivament aquesta cobertura segueix sent una precaució important i amb aquest acord d'avui queda perfectament garantida. Per tant, entenem que un dels incentius dels quals disposaran avui els catalans residents a l'estranger que encara no s'han inscrit al registre per inscriure-s'hi serà aquest servei que els donarem des del Departament de Salut. Moltes gràcies. Gràcies, conseller. I efectivament, aquesta exposició jo simplement em toca tancar les formalitats d'aquest acte, contextualitzant una mica tot el que hem dit i tot el que tenim intenció de fer en el futur, reiterant alguns conceptes que em semblen importants, reiterant que això és una resposta a una demanda, hi ha una necessitat a la Catalunya exterior, d'allò que anomenem la població catalana resident a l'exterior, sobretot des del punt de vista de la voluntat de reduir l'escletxa que existeix en aquests moments entre la diàspora i la població que viu aquí, que vivim aquí, i que per tant tenim accés a uns serveis que la gent que està fora en aquests moments no disposa. Forma part, com saben vostès també, d'un projecte de llei que en aquests moments està en tràmit parlamentari, que és el projecte de llei de la Comunitat Catalana Exterior, que també esperem que es pugui tramitar de manera àgil, des de les demandes que hem fet a nivell parlamentari. Entenem que hi ha una urgència i una pressa des de fa molt de temps, però que tenim la possibilitat de respondre-hi d'una manera efectiva en aquests propers mesos. En principi hi ha l'acord, òbviament a nivell parlamentari, que això pugui anar de manera àgil. La voluntat d'aquest acord que fem entre els diferents departaments és posar també de manifest la importància que això s'agilitzi en els tràmits parlamentaris que pertoquin, i sobretot perquè el que volem és en tots els àmbits, el polític, l'administratiu, el cultural, el civil, el social, el lingüístic, el mèdic també, aportar precisament aquestes respostes a les demandes que se'ns fan. I amb aquesta finalitat, el projecte de llei, recordin vostès, que té una part molt important dedicada al registre. El registre de persones residents a l'exterior és una peça clau. És una peça clau en la mesura en què ens permet, sí, d'una manera voluntària, perquè és un registre voluntari, per tant, les persones s'hi poden inscriure de manera voluntària, però que ens permet facilitar molt més aquesta relació entre l'administració i, per tant, el govern, el seu govern i els ciutadans i ciutadanes que viuen a l'exterior. I, per tant, els permet també dur a terme i exercir els seus drets amb les màximes garanties. Amb aquest nou impuls i, per tant, amb aquesta nova cartera de serveis, el que aspirem, com molt bé apuntava el conseller Comín, és posar de manifest la importància del registre per tal que la gent que està residint a l'exterior tingui un incentiu més, tingui més incentius dels que fins ara podia tenir perquè s'inscrigui i, òbviament, ens permeti també des d'aquesta lògica, des d'aquesta perspectiva, poder-los atendre molt millor. Així és com nosaltres volem agrair també la feina que han fet, que estan fent i que avui concretem amb un conveni amb els altres departaments que hi han participat. Així és com la targeta sanitària individual entenem que servirà precisament per respondre a aquesta sol·licitud històrica que ha fet la Comunitat Catalana Exterior en els termes que explicava perfectament el conseller Comín, perquè entenem que els avenços importants, els avantatges per la gent jove, com molt bé explicava la directora Rialta, i evidentment també els serveis culturals que podem aportar, amb un afegitó, que és aquesta part darrere, que és aquest acord que hem fet amb l'Associació d'Editors en Català, l'APEC, per poder disposar també durant un període en termes de gratuïtat accés a les publicacions editades en format electrònic també en català, i d'aquesta manera el que aspirem és que a partir de demà, que és quan estaran vàlids tots aquests serveis, les sol·licituds
d'inscripció en aquest registre s'incrementin de manera substancial, perquè això posarà de manifest la importància i la necessitat també d'aquesta millor relació i reconeixement exprés entre l'administració i la comunitat catalana a l'exterior. Repeteixo, i amb això acabo, que aquest és un primer pas, que nosaltres entenem històric, que alguns dels que ens acompanyeu aquí heu viscut aquesta experiència pròpiament i per tant sabeu el que significa poder donar resposta a aquestes demandes i esperem, òbviament, que en els propers mesos puguem incorporar noves aportacions a aquesta cartera que faran, en definitiva, la vida una mica més fàcil a les persones que per voluntat o per necessitat han hagut de marxar cap a un altre país, cap a un altre estat, per establir la seva residència. Dit això, moltíssimes gràcies i en tot cas quedem a la vostra disposició per si teniu preguntes o qüestions de caràcter una mica més tècnic que vulgueu resoldre. Us recordo, en tot cas, als representants dels mitjans de comunicació que teniu un dossier. Teniu un dossier en el qual se us explica de manera més detallada d'això que avui simplement hem apuntat, però que en tot cas abans de fer les